era una empresa que estava condemnada a no poder expandir-se. Ara, amb aquesta privatització de ser una empresa privada, com qualsevol altra, ara la seva capacitat d'acció és molt més gran i per tant podem conquerir altres mercats o entrar en competència amb altres operadors en un altre lloc que no sigui la ciutat de Barcelona. Popularment sempre es diu, clar, tots ens hem de morir, per tant, és una empresa que sempre tindrà clients. Clar, sempre tindrà clients quan és l'única empresa que hi ha, però quan hi ha altres empreses passa igual que, no sé, ara fan una comparació potser una mica frívola, però potser amb els supermercats, és a dir, tots han de menjar, per tant se suposa que tots els supermercats haurien de viure, però sabem que hi ha cadenes de supermercats que fracassen. És a dir, en principi tu has d'estar bé amb la companyia d'assegurances, perquè la companyia d'assegurances és una font de clients que si arribes a un acord amb ells i, diguéssim, la relació, és a dir, el servei que ofereixes a la família és el que la família espera, per tant la companyia no té reclamacions per part de la família, etc. Això vol dir que si tu tens aquella cartera de clients que sempre et vindran a tu si arribes a un acord amb ells. Evidentment, si et poses en contra d'aquestes companyies d'assegurances, sobretot al sud, sobretot a Andalusia, on ja us ho dic que les companyies d'assegurances són molt poderoses, molt més que aquí, aleshores, clar, aquestes companyies d'assegurances fins i tot hi ha algunes companyies d'assegurances que han creat la seva pròpia marca funerària i han fet els seus propis tanatoris. Primer, millora dels tanatoris que tenim, per exemple Sancho de Ávila, que va ser el primer tanatori que es va inaugurar a tot Espanya, vull dir, va ser des de l'any 68, segurament es produirà una renovació del tanatori i segurament aquesta inversió que farà Mémora serà sobretot de cara a instal·lar tanatoris potser al voltant de la conurbació de Barcelona. Que s'hagi privatitzat no vol dir que automàticament hagin de pujar els preus. Com us he comentat, tenim competència, tenim la competència del tanatori de la Ronda de Dalt. Clar, nosaltres tampoc podem pujar preus perquè sí. Hi haurà serveis, com ja l'any passat ja va passar, en què hi havia productes que van baixar de preu i altres productes que van pujar de preu. Vull dir, de moment el que estem incidint sobretot és en aquests llocs on podem tenir, diguéssim, aquesta clientela, residències d'avis, hospitals, és a dir, oferir els nostres productes, oferir tota la gamma de serveis que oferim. Llavors, aquest màrqueting sobretot és de cara a la competència amb altres empreses, promocionar els nostres tanatoris, és a dir, i quan la família arriba al nostre tanatori, a la nostra oficina per contractar el servei, tot un seguit de serveis que s'han de publicitar d'alguna manera. Evidentment, intentem ser el més dedicats possibles, és a dir, també els assessors, a veure, tenen capacitat i tenen una mica de psicologia a l'hora de saber quina mena de productes pots oferir a una família i quina mena de productes no els ofereixis perquè saps que no estan en condicions.